si veiem que no donem temps a la No. m'he d'embrollant i... No passa res, no hi ha problema. Vale, doncs en principi hi ha 9 Tesles. 9 Tesla. Dintre d'aquí. Sortosament, aquí on esteu, ja estem a l'hora de Cap Magnètic. Entre aquí hi havia 180.000 vegades el de l'hora de Cap Magnètic. Aquí hi ha una mica menys, hi ha més o menys unes 4.000 vegades. Uns 2.000 a l'extrem. Més o menys. Ja veureu l'efecte que té sobre les monedes. Vagi costant, que si no passa res. Aquí comencen a passar coses. Podeu veure que ja comença a aparèixer una força. Les monedes s'han magnetitzat i quan està magnetitzat ja tenen propietats com perquè experimenten una força. A més, no sé si us n'han explicat alguna vegada quina forma tenen les línies de camp magnètic respecte a alguna que té nord i sud. Heu fet alguna vegada de posar partícules de ferro al voltant d'un imant? Sí, jo he vist en vídeos, sí. Sí que té aquesta forma com arrodonida. Doncs aquí també passa el mateix. Us dono una idea de com són, de quina forma té el camp magnètic. Bolins. Però això ho estàs posant tu, la forma, no? No. No, a veure. Va, prou. És més, agafo unes quantes monedes i mou-los amunt i avall. Amunt i avall. Sí. Vale, suficientment a prop perquè mantingui la força. Ara mou-lo cap avall. Ai! Oi que et fa força diferent? Sí. Aquí te la fa més Sí, horitzontal. mira. Ui, s'està girant. I aquí se't gira, no? Sí, mira. Que no és una cosa que he triat jo, Aquí les tens així i aquí et queden... Així... Se m'aguanta. I aquí et queden... Fa una forma una mica desafortunada, Però bueno. Hi ha l'última cosa. Ara anem a veure 9 puntes.